Andreu Escolà Llevat, el grup d'estudis i protecció dels ecosistemes catalans, GPEC, i el senyor Oriol Puntí Fabra, de la plataforma del riu Siurana. Aquí, en aquesta compareixença, de fet, estem ajuntant dos propostes de compareixença, una feta per en Comú Podem, que va presentar en el seu moment pel GPEC i de la plataforma Riu Siurana, i una altra que va presentar la candidatura d'Unitat Popular amb en Comú Podem sobre la plataforma, perquè vingués la plataforma del Riu Siurana. I al final el que hem fet, doncs, és unificar. Si els sembla bé, totes tindran 20 minuts, 10 minuts cada un, i després, doncs, cada partit, com sempre, 5 minuts per preguntar. Doncs, un cop fetes les presentacions, els hi donem els minuts i gràcies, doncs, per acompanyar-nos. Hola, bona tarda i gràcies a tothom i en especial al grup dels comuns que han propiciat aquesta compareixença. Avui hem vingut aquí per explicar-vos l'espoli del riu Siurana. I ho fem al Parlament perquè creiem que des de l'any 2001, com a mínim, el principal responsable d'aquesta situació d'espoli són els diferents governs de la Generalitat que hi ha hagut. Aquí parlarem de Priorat i parlarem de Baix Camp i volem deixar clar ja des del primer moment que no és un conflicte entre territoris, sinó que és un conflicte provocat per una nefasta gestió de l'aigua i dels recursos naturals i dels béns comuns en general quan es privatitzen. I també pensem que encara que aquest sigui un exemple molt petit, venim d'un territori molt petit i allunyat i que és un reflex també del menysteniment que estem generant per tot el que és lo rural des de les institucions i no només des de les institucions. Ara us explicaré una mica els fets, quin és el fet que denunciem. El 90%, bueno, Priorat, el Baix Camp, suposo que el teniu suficientment situat. El Priorat pràcticament coincideix amb la conca del Siurana. L'equivalent al 90% de l'aigua que recull el pantà de Siurana, que és el Priorat, es trasbassa a la riera de Riudecanyes i al pantà de Riudecanyes, que és el Baix Camp. És un trasbassament de conca i un trasbassament de comarca. El 90% de l'aigua, no un litre ni dos litres, el 90%. Hi ha unes quantes imatges molt gràfiques i que m'agradaria que les veiéssiu. El riu, a partir d'un punt, una mica més avall del pantà, no segueix el seu curs. És a dir, hi ha un punt en què el riu s'atura, hi ha un canal i el riu segueix per aquest canal. Es desvia, no segueix el curs natural. Hi ha una petita comporta, i quan dic petita comporta vol dir petita comporta. Això és el canal, el canal de trasbassament, el riu, el canal, canal túnel, 9 quilòmetres, es desvia de conca i es desvia de comarca. I aquí és on es produeix. El riu vindria pel curs, aquest és el canal pel que es desvia i aquella miqueta és l'aigua que es deixa al riu. Qui té el control d'aquesta petita comporta d'aigua que es deixa al riu és la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes. És a dir, és una entitat privada que gestiona l'aigua i que és qui deixa aquesta aigua, amb la connivència de la Generalitat, per descomptat. Hi ha un segon exemple que demostra la injustícia de la situació i és que una mica més amunt d'aquest assut, l'any 70 es va construir un pantà, el pantà de Siurana. Aquest pantà de Siurana va ser construït per regular l'aigua, no per la conca, sinó per poder regular l'aigua que necessitava el Baix Camp, els regants del Baix Camp i els pobles del Baix Camp. L'origen d'aquest conflicte ve d'una concessió de l'any 1935 que fa la comunitat, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, a la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes. Era una concessió
que dintre dels límits del que seria preservació del riu i preservació de la vida de la comarca era una concessió assumible. La concessió deia que es podien derivar les aigües cap a Riudecanyes quan el cabal del riu excedís els 200 litres. Això vol dir, si fa un litre, riu avall, 2 litres, riu avall, 10 litres, riu avall. Si fa 201 litres, 200 litres, riu avall, un litre es podia desviar, amb el límit de 4.000 litres per segon, que això, diguem, només es produeix quan hi ha tormentes. Tot i sent una concessió que treia l'aigua d'una conca i la trasbassava en una altra, era una concessió que permetia la vida del riu i que permetia, diguem, la vida de la comarca, que permetia la vida del Priorat. Posteriorment, als 70, ja us he dit, es construeix el pantà. A partir de la construcció del pantà, el compliment d'aquests 200 litres que s'havien de deixar riu avall, que és pràcticament la mitjana de cabal que té el riu, es deixa de complir. I els pobles i els regants comencen a tenir problemes d'aigua. I aquí és on apareix la Generalitat. Es fa un conveni que se'n diu del Topografo, que és Torroja, Poboleda, Gratallops i Poboleda, que són els quatre pobles que s'abasteixen d'aquesta aigua, en el que es construeix una canonada per donar aigua als regants i per donar aigua als pobles, però la condició que imposa l'Ajuntament de Reus i la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes és renunciar al dret a aquests 200 litres. I era un dret que no s'exercia, que no es complia, però s'havia de conservar una mica la forma, no deixar el riu sec del tot. A partir d'aquest moment el que es fa és legalitzar una situació i donar per bona una situació. Això està auspiciat per la Generalitat, signat per la Generalitat, i no només això, sinó vantant-se de dir hem aconseguit un gran acord que assegurarà l'aigua als pobles i als regants. Quan en realitat el que s'estava fent és donar el 90% de dret d'aigua amb uns i deixar un 10% d'aigua amb uns altres. Aquest acord, a més, el que fa és canviar els termes d'una concessió, i per canviar els termes d'una concessió s'han de seguir una sèrie de tràmits complicats, complexes i ben argumentats que se'ls salten. A canvi d'un acord signat per uns alcaldes i uns presidents de les comunitats de regants que no tenien atribucions per signar i que no hi ha actes ni dels plenaris ni de les comunitats de regants que acreditin que estaven autoritzats, no hi ha per canviar la concessió, sinó per firmar un acord, es tira endavant. El més greu d'això és que a partir d'aquest moment a les juntes de trasbassament, l'ACA i per tant la Generalitat, ha sempre deixat només un cabal mínim de 20 litres riu avall, sigui quin sigui el cabal. De tal manera que l'aigua que s'emmagatzem al pantà és un magatzem per la comunitat de regants, és un magatzem pel Baix Camp i riu avall hi van 20 litres. Aquests 20 litres van riu avall d'un riu que forma part de la xarxa Natura, és zona especial protecció dels pobles, és a dir, que té un valor ambiental, ara l'Andreu us ho explicarà en detall, molt alt i té una... I va, es treuen d'una comarca, que és el Priorat, que per el seu desenvolupament necessita l'aigua. No sé si veu el Priorat ha fet una opció claríssima de desenvolupament a partir dels propis recursos. Tu m'avises, que em passo ja. Ja em passo. Dels propis recursos. La idea que tenim del Priorat és que el Priorat es lliga als gossos amb llangonissa. Només us voldria donar quatre dades. El Priorat segueix perdent població, els últims 10 anys ha perdut un 10% de població, té una població molt envellida, fins a l'extrem que per cada naixement moren 2,5 persones. Si mirem els principals valors de nivell de vida, el producte interior brut, el VAT, la renta, les pensions, estan entre el 68 i el 72% de la mitjana de Catalunya. I si mirem un índex genèric global, està sempre entre les 2-3 comarques menys desenvolupades. Vale, tenia més coses per explicar, però no hi vull robar més temps. No, encara queda un minut. Què? Ah, em queda. Sí, Només per fer una mica d'idea de la injustícia del cas, la comarca del Priorat té 9.000 habitants, repartit en 23 pobles, diguem, de més de 1.000 habitants només n'hi ha un.
i la suma dels pressupostos municipals dels 23 pobles, incluït Falset, la capital, és 10 vegades menys, és el 10% del pressupost només de l'Ajuntament de Reus, que és un sol poble del Baix Camp, que és una comarca de 250.000 habitants. Però a part, l'únic recurs que té el Priorat és el paisatge, l'activitat agrícola i l'activitat industrial que es deriva de l'activitat agrícola. Per tant, és imprescindible l'aigua per poder-se desenvolupar. Aquí hi ha una altra qüestió que segurament us explicarà també l'Andreu, i és aquesta aigua al Baix Camp la pot obtenir per altres mitjans amb molt menys cost ecològic i amb molt menys cost social, però és més cara, senzillament, costa més diners. Però és que el pressupost d'Aigües de Reus, només el pressupost d'Aigües de Reus, és igual a la suma dels pressupostos de tots els pobles del Priorat. Ara l'Andreu us explicarà més coses. Hola, bona tarda a tothom i gràcies per l'oportunitat de poder exposar la problemàtica que tenim al riu Siurana. Bé, jo estic aquí, junt amb l'Oriol, i en representació del GEPEC i de molta gent, i darrere, només per un motiu. Només era el motiu de les sequeres continuades que pateix el riu Siurana, que com a riu mediterrani és normal que tingués, que té règims de cabals secs durant l'estiu, però clar, amb l'espoli que hi està vent i amb la quantitat d'aigua que enduen, penseu que el deteriorament del riu és accelerat. Nosaltres ens dedicàvem a traslocar peixos, perquè cada any és normal que també se'n morin, però és recurrent que es morin peixos i anàvem canviant de lloc. I llavors, a mesura que s'anava incrementant la preocupació envers el riu, el GEPEC ja hi havia intervingut feia molts anys, i parlant amb la gent del poble vam anar descobrint que la sequera d'aquest riu no era pels règims cabals mediterranis que li corresponen, sinó que la sequera i el deteriorament del propi riu ha sigut pel mal ús que s'ha fet d'aquest recurs, que és l'aigua, canviar-la de conca, i jo em referia sobretot al medi ambient. Penseu que el riu Siurana, com us he dit, és un riu mediterrani, i era fins fa 20 anys, o des del 2001, dels millors exemples de qualitat ambiental com a riu mediterrani i com ho demostrava totes les espècies que es composen. Fruit d'aquest valor que té ambiental el riu, té diferents figures de protecció. És xarxa Natura 2000, és LIC, lloc d'importància comunitària, és zona ZEPA, zona d'especial protecció de les aus, i forma part d'un PEIN, que és un pla especial d'interès natural. Tot això, com us he dit, pels seus valors ambientals. El nom de la zona de la xarxa Natura 2000 precisament es diu Verneda del Siurana. Verneda és perquè l'arbre principal és el vern, i és la verneda meridional, més meridional que tenim a Catalunya, que té uns requeriments molt específics, és més freqüent al nord de Catalunya, amb altres ambients, però donades les característiques del Priorat i del riu Siurana, doncs això. Però què li passa a aquest riu? Que necessita aigua. Ai, aquests arbres necessiten aigua. Què succeeix des que es va modificar aquesta concessió assignada l'any 2001 des de l'ACA? Doncs la verneda aquesta està reduint-se. Cada any moren verns, excepte els anys que ha plogut molt i que hi ha trams que per als afluents propis del Siurana s'ha pogut anar mantenint, però és molt, molt sovint que els arbres es morin, que és un dels motius. Tot això ho sap el departament. A part, com a espècies importants que hi ha, tenim la tortuga de Rierol, tot això són espècies protegides. La rata d'aigua, que és espècie amb imminent perill d'extinció a Catalunya, és de les millors poblacions que queden a Catalunya, estan al riu Siurana. Hi ha el cranc de riu, que també cada cop s'està reduint més la seva població. Hi ha la bagra, hi ha el barb cuarrots, i després, ocasionalment, abans hi era, ara sembla que tornava, però com torna a estar sec el riu,
aquest any no l'han detectat, hi havia la llúdriga, i com a espècies desaparegudes hi havia la merla d'aigua i el turó. No? Llavors, què succeeix? Amb tot, és que és massa senzill d'exposar. És a dir, totes aquestes espècies són espècies que necessiten l'aigua per viure, i l'espai protegit és un riu. El que no pot ser és que des de el propi Departament d'Acció Climàtica amb una mà protegeixi un espai i amb una altra mà, que és a través de l'ACA, permetin aquest expoli. Són coneixedors del deteriorament del riu. El riu, a més, el seu pas per on passa l'aigua s'està tancant degut a totes aquestes restriccions prèvies que s'estan aplicant. No? Ho hem comunicat. Els tècnics de l'ACA, que per cert són de molt alta qualitat, tenen estudis fets, tot es coneix, però el problema és el moment d'exercir la potestat d'Acció Climàtica envers un espai protegit. I és aquí on ens hem trobat més orfes i sobretot més preocupats. No ho acabem d'entendre. Ja no, que la mateixa conselleria no sàpiga què fa una mà i què fa l'altra, no? I més tenint el coneixement. Es dediquen, perquè es fa una idea, hi ha anys, com l'any passat, quan nosaltres traiem a premsa les imatges de peixos agonitzant i això, al cap de dos dies apareix gent a rescatar peixos. Però, clar, rescaten els peixos i se'ls enduen fora del Priorat. O sigui, no només ens foten l'aigua, sinó que ens foten els peixos, amb l'empara i pagat per la Generalitat. Només per sortir al Telenotícies, quan els peixos no necessiten que es traslladin. Els peixos necessiten aigua, senyors, només aigua. I per això estem aquí. Per això estem aquí. Llavors, nosaltres, hi ha una companya que és l'Anaïs i jo, la comunitat de regants del Pantà de Riudecanyes, per una acció que vam fer de bloquejar les comportes del trasbassament que us deia abans l'Oriol i tornar l'aigua al riu, que és on correspon, doncs a base d'insistir i de gastar amb advocats de Barcelona, de la zona alta, després de 4 o 5 denúncies rebutjades pels jutges, rebutjades per fiscalia, al final han aconseguit ficar-nos una querella. Com l'Anaïs i jo, l'Anaïs parlava com a representant de la plataforma del riu Siurana Viu i jo, que en aquell moment era el president del JPEC. I perquè entengueu la situació, ens demanen 4 anys de presó, 6.000 euros de multa, allunyament a més de 500 metres durant 5 anys, com si fos un maltractador del riu, quan nosaltres l'únic que volem és el riu. La comunitat de regants de Riudecanyes, el riu no li importa. Només vol el recurs. I el recurs és diners. Aquesta comunitat, que es diu comunitat de regants, és tot menys de regants. El negoci es fa amb l'aigua venuda als ajuntaments. Els ajuntaments de Reus, els ajuntaments de Riudoms i els ajuntaments de la Selva del Camp. Fa uns anys, perquè portem 9 anys investigant i aprofundint, vam descobrir, a més, que sabeu que hi ha dos preus per l'aigua, no? Hi ha un preu, que és el valor, el preu per aigua de rec, que s'estableix en un cànon, el valor d'aigua de boca, que s'estableix en un altre cànon, i ara, des de fa més de 20 anys, tenim l'aigua del CAT, que ve, per ser un trasbassament de l'Ebre, que té una altra tarifa. Què succeeix? Que com la comunitat de regants de Riudecanyes funciona com una empresa privada, cada any ha de fer uns balanços i ha de donar uns resultats. Què fan? Realment, el negoci està en vendre tota l'aigua que hi ha, tota, és igual el que plogui. Aquest 90% que deia l'Oriol, si hi ha un any que plou molt, ens enduem el 90%. Si no n'hi ha, ens enduem el 90% del no n'hi ha. Per què? Perquè han d'equilibrar els balanços. I vam arribar a descobrir que es venia aigua de rec perquè va pel mateix canal. Quan l'aigua és la mateixa, va per un canal per gravetat i arriba a les poblacions, als camps. La diferència està, quan arriba a les poblacions, aquesta és per rec i aquesta és per boca. Diu, doncs, tanta de rec, perquè els ajuntaments t'havien comprat terres
o els polígons industrials, doncs pagant l'aigua de rec, a preu d'aigua de rec, la cobraven a preu d'aigua de boca. Això ho van denunciar, va sortir inclús, van fer una investigació, això, però no hi ha ningú jutjat per això. Nosaltres sí, per tornar l'aigua al riu Siurana. O per... Ara tinc una altra acusació perquè vaig sortir amb una fotografia, amb una placa franquista que commemorava la inauguració del pantà Riu de Canyes. Una altra querella. Estan molt ofesos, senyors. Molt ofesos pel riu, com es veu a la foto, està sec. Jo no estic aquí per culpabilitzar ningú. Només estic aquí perquè entre tots defenguem la natura. La natura és de tots, el medi ambient és de tots. I si no ens ho creiem i no avancem, i la conselleria, que ara es diu acció climàtica, que això no ho entenem, està amb l'agricultura i té l'ACA i permeten tot això, doncs no sé a on arribarem, no? Però aquests senyors que han fet negoci amb l'aigua, que segueixen fent negoci amb l'aigua, el que fan és donar benefici a Aigües de Reus. La qualitat del riu Siurana va inversament proporcional als beneficis econòmics d'Aigües de Reus. I aquesta connexió política que hi ha hagut per darrere és la que ha fet i ha otorgat un poder excessiu a la comunitat de regants que es permeten el luxe de gastar-se els diners, que per cert també subvenciona agricultura, també subvenciona agricultura a la comunitat de regants aquest any amb 200.000 euros, no sé per què, però sí una part d'aquests diners van destinats a pagar advocats, perquè ens demanen presó nosaltres. Nosaltres només volem que torni l'aigua al riu Siurana. No estem en contra que els pagesos del Baix Camp puguin regar. I si això, i afegim el problema del canvi climàtic, el que no pot ser és que desaparegui el riu Siurana. Em sembla que és una cosa molt senzilla i molt clara. I el que s'ha de fer és revertir aquesta situació i tornar una part important d'aquesta aigua al riu Siurana, que aquest any hem aconseguit que s'estableixi un cabal ecològic, i sento molt dir-ho, però ho han tingut d'aconseguir a través de Madrid, perquè la Generalitat no ens ha escoltat, la Generalitat no s'ha mullat, sí que van presentar uns cabals superiors, però no han lluitat per ells. Nosaltres, a través de companys ecologistes de Madrid, que es veu que tenen més influència que la Generalitat, hem aconseguit que es tripliqui aquest cabal de 20 litres passant a 58, que segueix sent insuficient, però, com a mínim, tindrem un quilòmetre més de riu viu. Gràcies. Gràcies per les intervencions. Doncs començarem amb els diferents partits. Primer parlaran els dos grups proposants i seguidament la resta. Per tant, donaríem la paraula al grup parlamentari d'En Comú Podem, a la diputada, la senyora Yolanda López. Gràcies, president. Gràcies al senyor Ponti, al senyor Escolà. Què les vaig a dir? Nosaltres vam proposar que vinguessin perquè estem totalment d'acord. Hem estat defensant i donant suport als encausats. I jo crec que se resuma, el senyor Escolà ho ha dit molt clarament. Si no n'hi ha aigua, el riu es mor. Vull dir, el riu necessita aigua i tot el que n'hi ha al costat, no que n'hi ha que ser ni tècnic, ni un expert per saber que 20 litres de caudal eren, és molt poc. Aquest conveni i aquestes infraestructures són de fa quasi 100 anys, quan no se tenia en compte ni el canvi climàtic, ni es preservava tot. Jo crec que ja és hora de tornar-la enrere i que s'ha demostrat, i més en el canvi climàtic, que és necessari preservar tots els aqüífers. I jo volia una pregunta. Quan les últimes, suposo que han tingut reunions en el departament, si s'han compromès a alguna cosa, si l'han posat data, si n'hi haurà partida pressupostària per això, o s'han compromès a treballar perquè s'acabi, perquè jo crec que és un problema polític. Vull dir, aquest acord que n'hi ha pels regants, crec que se solucionaria políticament, doncs és això. Gràcies.
Gràcies, diputada. Tot seguit, la paraula del grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular, el diputat Dani Cornellà. Gràcies. Primer de tot, donar-vos les gràcies a vosaltres dos, Andreu Oriol, per la vostra compareixença i a totes les persones doncs, que us acompanyen, tant del GPEC com de la plataforma. I, en segon lloc, solidaritzar-nos i donar-vos tot el suport a l'Andreu i a l'Anaïs doncs, per aquesta causa judicial, que entenem doncs, injusta i que ens teniu, estem al vostre costat pel que faci falta. En relació a la compareixença, bueno, ja sabeu la nostra posició política, vull dir que us donem tot el suport, però sí que potser que hauríeu de, no sé, explicar una mica més bé aquesta concessió que es fa en el seu moment, el 1935, a quina caducitat té, perquè després heu explicat la del 2001, que hi ha un altre acord, no?, entre l'ACA, la Generalitat i la pròpia comunitat de regants i els ajuntaments i tot. Això com altera aquesta concessió o és un seguiment, és a dir, és un allargament de la concessió o està dintre de la pròpia concessió o això torna a generar uns anys més de concessió perquè, evidentment, això acaba afectant el problema final o a trobar la solució final, no? És important saber aquests tempos i també explicar, m'agradaria que expliquéssiu la posició doncs, dels diferents ajuntaments, quina posició han agafat davant de la problemàtica, els ajuntaments, però també els consells comarcals, etc. No? Perquè és important també saber doncs, conèixer més veus i de fet, parts, perquè aquests ajuntaments també estan utilitzant aquesta aigua. Però el que més sorprèn és que parleu, no?, que és una realitat, de que sigui un acord de nul de ple dret, i aquí m'agradaria que també hi entréssiu, no?, perquè digueu que és evident que modifica els termes de la concessió si passem de 200 litres a que ja no sigui una condició. I a més, si no s'ha seguit els tràmits de la llei. En aquest aspecte, què heu fet, no?, jurídicament? S'ha intentat algú, la plataforma, GPEC o algun ajuntament afectat, etc., o el que sigui, doncs s'ha intentat això judicialitzar per intentar destapar-ho, i més si aquesta concessió no està inscrita a la XE, no? És a dir, que hi ha molts factors que enfoquen, no?, cap a una judicialització d'aquest tema per arreglar doncs, aquestes possibles, no?, irregularitats, aquestes possibles concessions mal fetes. I en quant a les propostes que presenteu, que entenc doncs, que són bastant lògiques, no? No demaneu res que no sigui lògic i en defensa del riu i del territori. Per tant, en quin punt és a dir, hi ha capacitat de negociar aquestes propostes vostres amb la comunitat, amb els ajuntaments, amb Acció Climàtica, etc., no? És a dir, amb totes les parts afectades per buscar una solució compartida, o això és impossible i s'ha d'anar, no?, per una altra via, és a dir, la via judicial o que s'acabi aquesta concessió i intentar que no renovi més. Res, aquestes preguntes i moltes gràcies per la feinada que feu doncs, en defensa del riu i del territori i us animem a continuar així. Gràcies. Moltes gràcies, diputat. Tot seguit té la paraula el grup parlamentari socialistes Units per Avançar, la diputada Sílvia Paneque. Sí, moltes gràcies. Bona tarda. Primer, agrair-vos la compareixença, evidentment, i també doncs, aquest document de 10 capítols o 10 punts que ens ha ajudat també a marcar temporalment des de la primera concessió doncs, tots els passos doncs, que vostès denuncien en aquesta compareixença. També voldria aprofitar per demanar-los en aquests, si n'hi ha estudis de pèrdua de biodiversitat que vostè crec que n'ha fet, el senyor Escolà ha fet esment a algun d'ells, si ens poguessin proporcionar informació, he apuntat algunes de les espècies, però si hi hagués doncs, informes de caire científic, doncs estaríem agraïts també de rebre'ls.
Des del nostre grup parlamentari portem molts mesos parlant d'aigua. Molt probablement aquesta legislatura ha començat amb un període de sequera que no ens hauria de sorprendre, perquè el règim pluviomètric a Catalunya, especialment, i al litoral i a les conques internes, disminuiria i tindria diferents règims. Això estava anunciat per la comunitat científica, però en qualsevol cas ha coincidit en el temps i, per tant, n'hem parlat molt. Habitualment el nostre grup parlamentari no entra en el debat de competència de diferents usos i m'ha agradat que vostès precisament diguessin que no es tractava d'una guerra territorial ni es tractava d'entrar en una competència d'usos. De fet, hi ha països amb menys pluviometria que el nostre i que no tenen aquests períodes d'estrès hídric i, per tant, tota la nostra tasca com a grup parlamentari ha anat precisament en la línia de contribuir o intentar contribuir amb l'acord de pressupostos, dels pressupostos en vigor, així va ser, contribuir a que hi hagi prou infraestructures vinculades al cicle de l'aigua perquè no hi hagi aquesta pèrdua de cabal ecològic dels rius. Jo vinc de comarques gironines, crec que precisament allà ens sentim orgullosos que es va fixar un cabal ecològic pel riu Ter, que es va vincular una taula de seguiment d'indicadors i també d'aquest cabal. No vol dir que es compleixi sempre, però sí que almenys tenim un full de ruta i aquesta seria una de les primeres aportacions, si els semblaria adequat, no?, treballar amb un acord d'aquestes característiques. Per primera vegada es van posar d'acord comunitats de regants, agricultors, indústria o gestors de l'aigua, ajuntaments, no?, fixant aquest cabal ecològic, aquests indicadors i aquest seguiment, que, com els dic, no sempre assegura, però si més no tenim un full de ruta. De fet, no sé si els sorprendrà, però jo crec que Catalunya té tecnologia suficient com per tenir un cicle d'aigua resilient i que per primera vegada m'atreviria a dir que el món acadèmic i científic, les plataformes ecologistes i gestors de l'aigua, diria que comparteixen un mateix objectiu. Per això nosaltres hem treballat amb aquest acord, com els deia, de pressupostos, 700 milions d'euros destinats a tenir infraestructures d'aigua a través de dessaladores, ampliació de dessaladores, aigües regenerades, que ens permetin poder mantenir amb el règim pluviomètric que tenim aquests cabals ecològics. Per tant, també els volia preguntar si en aquest sentit hi ha alguna infraestructura o alguna connexió, desconec, que pogués anar amb aquesta línia i, per tant, alguna inversió que ens pogués ajudar a mantenir aquest cabal ecològic que de ben segur tots compartim que hauria d'existir. Res més, aquestes siguin les tres qüestions, els estudis de biodiversitat, fixar cabal ecològic, taula de seguiment i infraestructures o inversions inversions en infraestructures de cicle d'aigua. Moltes gràcies. Gràcies. Passarem la paraula al grup parlamentari de Junts per Catalunya, en aquest cas el diputat Salvador Vergés i Tejero. Gràcies, president, i gràcies als compareixents, el senyor Puntí i el senyor Escolà. Mireu, jo aquests dies he estat parlant amb bona gent i amb gent que coneix el tema, no m'agrada dir el conflicte, però és evident que hi ha un conflicte, de les dues bandes, del Priorat i del Baix Camp. I és evident que es tracta d'un conflicte complex. Estem, a més, tractant-lo en un context de sequera extrema i el Priorat la pateix i de quina manera, i per tant aquí vagi per endavant la nostra solidaritat amb la gent del Priorat, especialment amb la pagesia del Priorat i amb la falta d'aigua que s'hi pateix. També és cert que quan mires la història de com va anar aquesta infraestructura del pantà de Riudecanyes, el pantà de Siurana, el transvasament, la gent de Riudecanyes, els pagesos de Riudecanyes, alguns amb molt d'esforç, per cert, per no estar condemnats al secà, sinó poder passar el regadiu, també ajuntaments, com els ha dit, el de Reus, el de Riudoms, van finançar aquesta obra. Era una altra època, d'acord, però evidentment això els ha donat uns drets legítims, uns drets jurídics escripturats, i per tant això també està sobre la taula i també s'ha de tenir en compte. I quan parles amb aquesta gent,
hi ha arguments una mica a les dues bandes. És ben cert que quan es va fer el recreixement de la presa de Riudecanyes, en aquell moment, durant un temps, durant uns anys, doncs hi va haver un mal ús de l'aigua, no tota l'aigua anava per ús agrícola, això es va detectar, s'hi va posar remei, això ara ja no és així, però en aquell moment va ser així. També és cert que quan parlem del cabal ecològic, algú que no estigui posat en el tema, tot i que el senyor Grec Escolar ho ha explicat per la tipologia de riu mediterrani, que és el Siurana, no és un cabal continu, sinó que és un cabal que hi és quan hi ha pluges, de manera que el fet que hi hagi el pantà de Siurana permet que hi pugui haver un cabal ecològic continu, però que de forma natural el cabal ecològic no seria continu. Una mica, si aquest conflicte el tractem des del punt de vista emocional, jo crec que no trobarem mai la solució, ens hi farem mal, i en aquest sentit vagi per davant senyor Escolar, que absolutament en contra de la pena de presó, és inhumà, que li demanen, i per tant doncs, tota la nostra solidaritat. No es pot tractar des d'un punt de vista emocional, s'ha de tractar des d'un punt de vista, diguem-ne, tècnic, enginyeril, fins i tot diria de balanç de masses, eh? Hi ha una aigua que entra i una aigua que surt, hi ha una sèrie doncs, de gent, deia abans, de bona gent, ningú hi té mala fe, aquí mirats un per un, que tenen dret i ús a aquesta aigua, i per tant, aquí el que es tracta és no buscar culpables, no anar, diguem-ne, amb el retrovisor, i en canvi sí detectar, nosaltres creiem que claríssimament, quin és el solucionador. I el solucionador, també s'ha dit, és l'Agència Catalana de l'Aigua. I en aquest sentit, si aconseguim poder proporcionar l'aigua que necessita la gent, els pagesos de Riudecanyes, que abans s'ha dit una mica alegrement, només busquen equilibrar els seus balanços de resultats. Jo diria, si parleu amb la gent de Riudecanyes, amb els pagesos, parlo jo de Riudecanyes, pobra gent, n'hi ha que ni es guanyen la vida. Vull dir, no és que estigui aquí enriquint-se ningú. Per tant, diem-ne que el que es tracta és de veure com es resol, en tot cas, aquesta aigua per altres vies, i aquí Junts per Catalunya hem fet molt proactius, per exemple, apretar la solució i el projecte tècnic de tenir aigua recuperada, regenerada de la depuradora de Reus, aigües avall, i això poder-ho bombar aigües amunt cap a Riudecanyes i que serveixi per poder abastir aquest rec agrícola. Això permetria flexibilitzar, reduir l'aigua que s'està estirant del Siurana. S'ha parlat de l'aigua de Reus. Reus, Riudoms, legítimament al seu dia van posar molts diners. I per tant, ara, d'alguna manera, sí que és cert que l'aigua de Riudecanyes li surt molt més barata que no pas la del Consorci d'Aigües de Tarragona, del CAT. Per tant, com que és veritat que hi tenen dret, però és veritat que seria una solució que la traiessin del CAT, doncs la Generalitat que busqui els recursos, que busqui els diners perquè pugui sufragar part d'aquest sobrecost, i aquí també aconseguiríem poder reduir aquesta estirada d'aigua que es fa des de, crec que és la Venta del Pubill, cap a dues aigües a través d'aquest trasbassament. Per tant, solucions és en aquest sentit que s'han de buscar, no pas des del punt de vista emocional, passional, de barallar-nos, perquè ja dic, quan parles amb la gent, amb la bona gent del territori, especialment em vull significar amb la pagesia d'una i altra comarca, doncs aquí ningú intenta especular, el que vol tothom és guanyar-se la vida, i per tant el que fem és, i nosaltres, Junts per Catalunya, instar el govern perquè busqui la manera tècnica i econòmica de poder donar via a aquestes solucions que hem apuntat, aquestes dues i altres que hi ha, i perquè tothom pugui tenir el dret a l'aigua. Per tant, per part nostra, més que cap pregunta, el que ens agradaria és que poguéssiu valorar una mica aquest posicionament general que hem fet. Moltes gràcies. Gràcies. Seguidament passarem la paraula al grup parlamentari de Vox, al seu portaveu diputat, el senyor Antonio Ramón López Gómez. Gracias, presidente. Primero que todo, darle las gracias por la comparecencia. Y yo solo les quería hacer una pregunta, que es ¿qué opinan ustedes sobre un plan hidrológico nacional? Muchas gracias. Gràcies. Passarem la paraula al grup parlamentari de Ciutadans, a la seva portaveu diputada, la senyora Marina Bravo Sobrino. Gracias, presidente. Nada, por mi parte únicamente agradecer la comparecencia y agradecerles también traer a la agenda parlamentaria pues un tema como el que habéis puesto sobre la mesa, que sin duda alguna, y aquí ha quedado claro, requiere que se le preste la atención debida. Gracias. Gràcies. I finalment el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, a la diputada Margarida Feliu Portabella. Bé, moltes gràcies, president. Benvinguts Andreu Escolar, GPEC i Oriol Puntí, de la Plataforma pel Riu Siurana. Quan entitats del territori
tan importants com les que vosaltres esteu representant aquí, sou aquí, és sempre rellevant. També vull agrair la presència del president del Consell Comarcal, del Priorat, del senyor Sergi Méndez, alcalde d'Ulldemolins, i tota la gent que us acompanya aquesta tarda aquí. En resum, com hem pogut escoltar, i ho heu explicat molt bé, és una situació complexa, antiga, en el que, per una banda, es reivindiquen el que hauria de ser normal, el compliment d'uns cabdals ambientals, no? I, per l'altra, es qüestiona que es mantingui aquesta derivació del riu Siurana cap al pantà de Riudecanyes. Aquesta premissa, que molts municipis de la comarca amb els que hem parlat, i que vosaltres també, sent del territori, consideren que s'està expropiant el riu en favor d'una comunitat de regants de Riudecanyes i d'altres territoris, però que no és un conflicte de territoris, com heu dit. Aquest és l'escenari que fa temps que existeix i que tothom coneix, perquè això no ve d'ahir ni d'abans d'ahir. És un d'aquests problemes que les urgències, sobretot en temes de sostenibilitat, són complexes. I avui parlem de l'aigua, però quan parlem de temes de sostenibilitat, que no estem parlant de territoris, estem parlant que moltes vegades no tenim, ens saltem els equilibris que pertoquen, i per tant el paisatge i el territori, en què nosaltres som una petita part, som importants, però som una petita part, tenen conflictes. I aquest és un conflicte que una de les primeres preguntes que ens podem contestar per intentar resoldre'l, perquè l'important és intentar resoldre'l, no serà fàcil resoldre'l, ho sabeu, no? Sabeu que no serà fàcil, és de qui és l'aigua. L'aigua és un element que cada cop haurem de preservar més, perquè vivim una crisi ambiental, i això ho sabem. I, per tant, el futur serà diferent del passat. I necessitem una planificació. I tant vosaltres com a entitats ecologistes, com a universitats, com a especialistes, han anat avisant fa molt temps que el que ha passat, no només el desviament, sinó que els cabals ecològics dels rius i rieres del nostre país tenen problemes. Llavors, anem tard, i ho sabem, que anem tard. Parlem de l'aigua com a element que defineix el paisatge, i vosaltres heu parlat en aquestes propostes que ens heu dit que voleu, evidentment, com tots també volem, un priorat en què la biodiversitat sigui molt important per temes UNESCO, per un treball que esteu fent també per la població que hi viu, que és important. Per tant, parlarem de l'aigua com a biodiversitat, parlem de l'aigua com per beure i parlem de l'aigua en un territori en què l'economia agrícola és rellevant. I hem arribat a situacions extremes. Podem desviar 200 litres, però hi haurà aigua? No només com la repartim, sinó n'hi haurà. La resposta és una nova cultura de l'aigua. I, per tant, aquestes, això ho dieu també vosaltres, una nova cultura de l'aigua, perquè és un element que no és il·limitat. I ens havíem pensat que era il·limitat. Per tant, sí que es fan temes, i des de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural, com heu explicat, es pot preservar la verneda, s'ha de preservar la verneda, s'han fet controls sobre el bisó americà, s'han fet diferents temes que n'heu començat a parlar i que la diputada demanava quines són les accions que s'han fet en els últims anys, control i eradicació d'espècies invasores, seguiment de poblacions de gran del riu Otota, tot això s'ha fet des de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural, però arribem al tema essencial, que és fem aquest seguiment, però si no tenim aigua, arribem a aquest tema central. I, a més, amb el grup parlamentari i parlant amb la gent del territori, quan busques la història, estem parlant d'una història que ve d'un passat molt complex i fins i tot amb una taula que no ha tingut els fruits desitjats. I quan en un territori has fet també tot un procés d'aquest tipus de participació, suposo que encara la situació és complexa. Per tant, des del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya intentem treballar amb empatia amb vosaltres, també en aquest cas amb el govern, i voldríem destacar una de les demandes que feu, que és que aquest mateix mes de setembre el director de l'ACA, el Samuel Reyes, va anar a visitar el Priorat i va anunciar que s'està redactant el projecte per construir la planta d'aigua regenerada de l'EDAR de Reus, per tal de portar l'aigua regenerada a les capçaleres de les sèquies del rec i no abocar-ho al mar com està fent fins ara.
Això era una de les propostes que havia sortit de la taula, però que tenia relació amb unes demandes que s'estaven fent, no? Uns acords al territori. Crec que en aquest moment, i és una pregunta, no sé si n'esteu assabentats d'això també, crec que en aquest moment, des del govern, aquesta infraestructura, relacionades amb altres infraestructures, doncs, vaja, el departament ha dit que no té a veure amb els resultats de l'aigua, és a dir, és una infraestructura absolutament necessària i, per tant, el projecte en aquests moments s'està redactant. Heu dit que tenim cabal ambiental des del 2022, des de l'ACA s'ha demanat també, el que passa que sabeu que aquesta disfunció entre la XES i el País de Catalunya, a vegades això també complica la situació. Si el resultat és que tenim una mica de cabal d'aigua, doncs des de l'ACA també s'ha fet l'esforç per fer-ho. Em sembla que em queda o res. Us faig una pregunta. El tema del topògraf, del que demaneu, no? d'aquest conveni que... El topògraf, perdona. Doncs si realment com està en aquesta situació, vosaltres demaneu que es dissolgui. Alguna gent del territori diuen que bueno, s'hauria de fer d'una manera més rellevant. I aprofito els 30 segons que segur que el president em deixa, doncs, perquè com a grup parlamentari d'Esquerra Republicana ens assumem a que la retiri, no judicialitzi. Ho patim, de totes maneres, només faltaria ara que ho seguiu patint vosaltres, per tant, tot el suport. I ja està, i que algú ha dit que s'hauria de fer un pla hidrològic nacional. Per això volem la independència de Catalunya, per fer el pla hidrològic nacional del nostre país. Moltes gràcies i gràcies de ser aquí. Referent a la... Em sembla que la pregunta era quines preguntes del departament i propostes ens han fet, no? Més o menys així general. O sigui, aprofitaré també, perquè així serveix també per respondre, o sigui, les propostes de l'ACA i els estudis de l'ACA referent a l'augment de cabals que es va presentar al Pla Hidrològic Nacional, i això són ambicioses. Van tard, no, tardíssim, però com he dit abans i repeteixo, tant els tècnics d'acció climàtica, abans medi natural, com els de l'ACA, són molt competents. El problema no són els tècnics, és un problema de voluntat política i de com s'ha allargat això durant tant de temps. Llavors, sento diferir, però cada cop que els apretem una mica, però amb una base molt simple, com hem exposat ara, perquè és de sentit comú si és que encara en queda, a la que apretem apareix... No, és el Pla Hidrològic Nacional, és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Perdoni, la modificació del 2001 la va signar, que era la primera vegada que hi havia l'ACA, es va signar aquí. I era... No és ni una modificació de la concessió. Era pactar amb els regants i amb els pobles que renunciessin a aquests 200 litres, a canvi de canalitzar aquesta aigua, aprofitant els aiguats de l'any 94, que vull recordar que va arrasar uns quants pobles de les muntanyes de Prades, i amb una situació d'inferioritat del propi priorat. Ho van signar amb un dinar. Jo conec algun que és familiar del que hi va estar. Llavors, clar, tot allò té un context, però com es va fer no està ni registrat a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, perquè no és un canvi de concessió, és un pedaç. Però quan els apretem, ens passen sempre el mort cap a la Confederació Hidrogràfica. Si tinguessin, és que ja no sé com dir-ho, si la sensibilitat, la predisposició, o què és el que hi ha que impedeix, perquè és molt desafortunat, i m'entendran, que tothom ens apoi i recolzi, que tothom ens mostri solidaritat, que tothom ens animi i que consideri injust si el que volem és beure l'aigua pels peixos. No cal que felicitin ni ens recolzin que baixi l'aigua pel riu. I no poden contestar que el problema és la XE, que hi ha una responsabilitat d'un espai natural protegit per uns valors ambientals i que tothom ho reconeix. I quin és el problema? El benefici dels ajuntaments que estan governats per partits polítics diferents, en diferents moments,
que no han permès això, perquè tampoc, senyors, és un problema de pagesos. L'aigua no es gasta per regar, ni que sigui comunitat de regants. No arriba ni al 40%. I si ha plogut molt, encara se'n gasta menys. Més benefici per Aigües de Reus i per Riudoms i per la Selva del Camp. Llavors, no li donem voltes. És una qüestió de voluntat. La taula del Ter, aprofito que així responc dues coses, ha funcionat molt bé. Però hi ha dos axiomes. Un, qui ho va promoure va ser el president Puigdemont, perquè ja sabeu per què, perquè l'alcalde de Girona, ojalà ho haguessin proposat així des de la província de Tarragona, i no hi havia els interessos econòmics només d'una comunitat que utilitzen de regants que la recolzen per poder agafar aquesta aigua, sinó que hi ha molts més interessos al Ter. Teòricament, la dificultat dels acords del Ter eren impossibles. Des del primer moment tothom va estar d'acord. Des de l'àrea metropolitana, des de l'Ajuntament, o sigui, un excés de sensibilitat que no ho entenem. El riu Siurana és un rierol al costat del Ter. Per què no es pot aconseguir el del Siurana? Si tothom dona la raó, no ho entenc, no ho entenc. I el Ter s'aconsegueix, que alimenta quasi 2 o 3 milions de persones. És un riu molt més gran, amb molt més conflicte. Què passa? Que hi ha més sensibilitat a Girona o què? O que a la gent de Barcelona li preocupa més el verd de Girona que el del Priorat? No ho entenem, perquè tal com vostès exposen, és evident. Però estem esgotats, sincerament. I ara contestaré les preguntes de la CUP, però abans voldria fer uns quants matisos. Sembla que tots ens posem d'acord amb que el problema principal és el cabal ambiental. I no és el problema principal, és un problema el cabal ambiental. He començat dient que hi havia un factor de menysteniment del món rural i que nosaltres, que som un moviment social no ecologista, el vivim cada dia. És a dir, el per què es trasbassa l'aigua és perquè és una comarca de 200.000 habitants enfront d'una comarca de 9.000 habitants. Perquè hi ha no sé quants vots, però més de 20 vegades més de vots en una comarca que en una altra. Hi ha un altre argument, que és una qüestió tècnica. No, és una qüestió emocional i molt emocional. Es manlleva l'aigua d'un territori i d'un riu i es traspassa en un altre. I ho fa l'administració. I ho fa l'administració perquè pren partit. És a dir, no és que ho faci perquè és més racional, no. Pren partit. I això em sembla que és molt més important o tan important com el cabal ambiental. El cabal ambiental segurament és un problema tècnic en el que no ens posaríem d'acord. En el que sí que estem d'acord és que el Baix Camp pot obtenir l'aigua amb molt menys cost ecològic i amb molt menys cost social. I aquest és el tema, i és una qüestió de diners. És una qüestió de diners, però escolta, des de 1935 que dura això, hi ha hagut temps de repensar-s'ho. Per tant, quan parlem és que no, perquè hem fet... No, no, no. Es treu l'aigua d'un territori, es posa en un altre, i no és un enfrontament entre territoris. És una decisió política i es pren partit. Vaig a contestar les teves preguntes. Em preguntes fins quan és la concessió de la XE. La concessió de la XE era indefinida, però amb la llei d'aigües era per 75 anys, acaba l'any 2061. Vol dir que no podem tenir la paciència d'esperar l'any 2061. La segona pregunta que feies era, el topografo substitueix? No, l'única concessió inscrita és la dels 200 litres, és la de 1935. El topografo no està inscrit, no només és de ple dret, no està inscrit. La XE ho tolera perquè, clar, per nosaltres l'aigua del Siurana és tota l'aigua, però per la XE 6 hectòmetres cúbics tant li fum, i llavors diu, us apanyeu, firmeu un conveni, firmeu-lo, i jo faré veure que no passa res. Per això els responsables són els diferents governs de la Generalitat que ho toleren. Quan ells ho van promoure en el seu moment, el 2001 ja era increïble que es promogués, però que la condició fos renunciar a l'aigua que donava la concessió sembla increïble, però que això s'hagi perpetuat
És a dir, que quan la Generalitat té les competències en xarxa Natura, segueixi deixant 20 litrets riu avall de 200 que n'hauria de deixar, és una cosa difícil d'explicar. Quan el Baix Camp creix per tot arreu i té 1.000 possibilitats i el Priorat opta per un tipus de desenvolupament en què intenta no tercialitzar l'economia com han caigut tothom, en què la gent pugui viure del tros i que la gent pugui viure de la indústria derivada del tros. En aquest moment, si traiem Falset i Cornudella, el Priorat, els serveis només representen el 40%. Digueu-me quina altra comarca de Catalunya passa això. No passa a cap altra comarca de Catalunya. I condemnant, traient l'aigua, estàs traient la possibilitat d'un experiment, que és un experiment, que a més pensem que s'hauria de finançar expressament com a experiment. El miracle del vi ha donat una oportunitat al Priorat tremenda de demostrar que es pot viure sense perdre l'arrel i sense perdre la manera de viure. I que es pot viure, encara que el nivell de vida sigui baix, us ho he explicat, i és escandalós els índexs de nivell de vida, la qualitat de vida és molt bona al Priorat. Hi ha temps, hi ha contacte amb la natura, hi ha comunitat, anem tots a una. Aquesta era una altra de les teves preguntes. Com responen els polítics? Al Priorat, tots a una. És a dir, el Consell d'Alcaldes, el Consell Comarcal, alcalde per alcalde, ajuntament per ajuntament, tots han firmat mocions i tots anem a una. Resulta que després, quan van a l'altra banda, doncs el seu pes és el que és. Però inclús hem encetat accions judicials, que les hem encetades, amb la limitació, que això és una mica de pena, què passa? Nosaltres el que hem anat és a recórrer la concessió. Per què? Perquè recórrer el topografo significava deixar de tenir la garantia que els pobles tindrien l'aigua del tubo, de la canonada, del topografo. Que això és com lligar-te de peus i mans. Què significa? És veritat que el riu Siurana és un riu estacional i que en èpoques de seca com aquesta, si haguéssim de viure de l'aigua, doncs les passaríem molt justetes, en viuríem, hi haurien torns de rec, com s'havia fet tota la vida, torns de séquia, i es feien torns de séquia i es respectaven els torns de séquia. El poble potser els vespres tancava la llum, però vivíem de les aigües de les fonts pròpies, que el topografo també ha portat que les abandonéssim. Per tant, el Priorat va a una, val? El problema va un passet més enllà, té més pes a un altre territori que el Priorat. I on som ara, la taula de l'aigua, tot i que va ser un fracàs, va servir, pensem, primer, estava plantejada d'una manera perquè no es resolgués res. No? És a dir, un polític, un advocat, un polític, un advocat, un polític, un advocat, una taula enorme en què tu tenies un torn de paraula, no es podia negociar, no es podia parlar, era purament una cosa cosmètica. El que passa que va obligar, a través de les preguntes que nosaltres vam anar buscant, a l'ACA mateixa documentar-se i anar traient informació, i vam extreure moltíssima informació. I la conclusió, i segurament avui estem aquí, és que el relat el tenim guanyat. Tothom considera que la situació actual és una indecència. No és que sigui injusta, és una indecència. Té solució i no s'aplica. I estem tots d'acord. I llavors es proposen passets. La gran inversió de 28 milions es fa a l'edat de Reus. Vale. I soluciona 1,4 hectòmetres cúbics quan se'n trasbassen 6. I el problema és d'emmagatzament. És a dir, l'aigua, si m'extenc massa, em talles, l'aigua de rec s'aplica durant dos mesos i mig. L'aigua que jo puc treure de l'edar de Reus en un moment no és suficient per abastir tot el rec, necessito emmagatzemar. Més basses que no s'han fet amb el Segarra-Garrigues, més milions que no s'han llançat allà, i ara no podem pressupostar, tenint en compte que l'aigua que surt de l'edat de Reus cobreix íntegrament l'aigua que es trasbassa, no som capaços, no hi ha de dir que és la solució, sinó de programar o de pressupostar o de fer un calendari de dir, escolta, en 20 anys farem una bassa cada any i amb aquesta bassa cada any d'aquí 20 anys tornarà l'aigua al riu. Res més, perquè m'ha ninat una mica. No, aprofito que ja t'he contestat algunes coses, però, per exemple, seguint el fil de l'Oriol, amb la taula del Siurana, vam agafar model de la taula del Tera i vam anar a reunir-nos amb la gent de la taula del Tera. O sigui, ho hem viscut. I, per cert, va ser el conseller Rull qui va iniciar això, que ho sàpigues, perquè va escriure inclús des de la presó, cosa que ho haig de dir públicament i estic molt agraït, perquè té vinculació, i ja hi tornem a ser, amb el Priorat, amb Porrera.
Allí va iniciar tot, amb la Marta Subirà, que en aquell moment. Bueno, era com a mi em dic aquest recurs, que això no ho explico mai, doncs així va ser. La taula del Ter va ser un gran exemple. Clar que no es aconsegueixen les coses, però hi ha una unanimitat. A nosaltres ens sentem a la taula amb la gent que ens porta el jutjat davant. I traguem, eh? Perquè l'important és el riu, no és si aquell senyor em denuncia o no em denuncia. Ho diu per als temes emocionals. Emocional l'haurien de tenir ells també. Si tinguessin una mica de responsabilitat envers el medi ambient, no envers a nosaltres, no. El que no pot ser és que hi hagi un recurs i t'enduguis el 90%. No hi cap a cap lloc, això. Llavors, si tu tens una palanca de poder i tens un balanç a final d'any, aquí està el problema. Si algú li treu aquest poder i aquest balanç i se li diu, escolti, que ha de deixar més aigua al riu, on està el problema? No pot ser que es duguin el 90%. El problema del riu, que com bé hem dit és estacional, es gestiona a l'hivern, com els focs. Si tu l'aigua a l'hivern no li deixes aigua, no hi ha els tolls on sobreviu la biodiversitat. Hi ha tolls de 3 metres. La sequera nostra del riu Siurana és des de fa 2 anys. Jo me la trepitjo tot el riu. I fa 2 anys estava ple de fauna. Però clar, si l'any passat no van deixar aigua, aquest any hi ha la sequera i ja hi som. No, i sap per què no hi ha aigua pels pagesos? Perquè no la vesen. Tenen 2 pantans. Un de 12 hectòmetres cúbics i un de 6. On coi està la gestió? Pensant en els pagesos. Si es desa part d'aquesta aigua, tant pel riu com els pagesos del Baix Camp, no hagués hagut problema. Però és el que jo insisteixo, no és una comunitat de regants. Està gestionada a l'ombra des dels ajuntaments. Això és la realitat. I és aquí on... No és la meva funció dir això. Torno a dir, a mi em preocupa el medi ambient, però m'han obligat, a base de cops de bastó, a anar averiguant tot això. Llavors, l'altra cosa que deies, les inversions per l'aigua de l'Eder, d'infraestructures. Això va sortir de la taula i això nosaltres fa 9 anys que ho demanem. Ho vam demostrar en un estudi. Sap per què ha sortit el de l'Eder ara? Perquè tenim la sequera a sobre. Per què fa 9 anys no ho van començar? Sap quants anys té la depuradora de Reus? 30 anys, mínim. Quanta aigua depura i es llença en un barranc que, per cert, desemboca a Salou i molts anys crea inundacions? 6 hectòmetres cúbics, més d'un pantà de riu de canyes, com deia l'Oriol, suficient, de sobres pels pagesos. La pregunta és, per què no s'ha fet? Expliquin-m'ho als polítics, per què no s'ha fet? Hi ha una depuradora pionera a l'estat espanyol d'aigües amb sector terciari que es diu Rec del Molinet, pertany al terme municipal de Vilaseca i té capacitat de depurar 1 hectòmetre cúbic d'aigua per regants, pels pagesos, per l'horta. Té 20 i pico d'anys. És del final dels anys 90. Sabem quina capacitat està depurant? Un terç, 300.000 litres anual, i pot arribar a l'hectòmetre. Ho tenim, hi ha les eines, hi havia tot. Què ha passat aquí? Doncs que han fet veure que no existia. És que al final és aquesta la realitat. I és on hem tingut que arribar per estar avui aquí. I l'altra cosa que deu, els estudis de pèrdua de biodiversitat són a la Generalitat i a l'ACA, també. Ens van respondre d'Acció Climàtica, també, i amb, potser específics no, però amb espècies sí, sí que hi ha coses. També el doctor Narcís Prat ha fet estudis, el Carles Imáñez, tots són científics que han fet seguiments. No tenim accés a tots els estudis, però sí que se n'han fet uns quants, ja fa anys. Jo respondré a Junts i sumament breu. Ha citat 2 vegades el dret pel fet d'haver-se gastat diners fent la presa o pel fet d'haver-se gastat els diners per fer els canals o per les inversions que ha fet Reus per poder utilitzar l'aigua del... Jo la meva pregunta és, si jo ara et parlés d'un pou de petroli, i et parlés d'un país del tercer món
i et parlés d'un inversor estranger o d'un estat estranger que hagués fet la inversió, quin nom donaries a l'expoliació dels recursos del Tercer Món? Quin nom hi donaries? Només n'hi ha un, colonialisme. Doncs aquesta és la resposta que et dono. És colonialisme. Moltes gràcies per les respostes. Hi ha algun grup que vol algun aclariment o algun tema? Envia aquesta pregunta al senyor de Vox. Va, doncs sí, tenim... Sí. Perdoni, respecte a la seva pregunta, que opinem d'un pla hidrològic nacional, nosaltres els plans hidrològics nacionals, en aquest cas el de l'Ebre, hi hem tingut i hem col·laborat, entre altres coses també amb la plataforma de defensa de l'Ebre. El riu Siurana és un afluent del riu Ebre, amb el qual pertany a la conca de l'Ebre, ni que la capçalera està gestionada, s'ha cedit la gestió a la Generalitat. Estan canviant les coses amb els plans hidrològics, però per nosaltres encara els hi falta força sensibilitat ambiental. No obstant, sí que estan canviant, perquè es comença a tenir en compte altres factors, que és com el benestar dels rius, entesos ja no només com a hàbitat o mediambientalment, sinó també per la societat. Els rius són de la gent, així ho fan també a Portugal. El problema dels plans hidrològics és l'origen de les confederacions, en aquest cas també com una comunitat de regants de Riudecanyes, era només per determinar l'ús de l'aigua pels recs, amb la qual cosa entra el mercantilisme, entra les relacions de poder, o, per exemple, que estan afavorint crear camps de regadiu amb espècies que necessiten molta aigua a zones de secà, com a la Plana de Lleida o els Monegros. Aquest any no han pogut plantar blat de moro, no han pogut plantar ofals. Quina és l'explicació? No és el canvi climàtic, és que augmentem l'eficiència de l'aigua. I què fem? No, gastem menys aigua. Sí, augmentem les hectàrees. I tenen tendència a anar augmentant hectàrees. Ja veieu el que està passant a Andalusia, el que llavors pensem que s'avança, però que encara falten molta sensibilitat de cara a un futur i no tenir por a governar amb els canvis ambientals que els tenim a sobre. Molt bé, doncs moltes gràcies als dos compareixents, al senyor Andreu i al senyor Oriol, i també tots els membres representants del GPEC, de la plataforma Riu Siurana i de diferents administracions públiques que ens han acompanyat. Donem per finalitzada aquesta compareixença i en 3 minuts 4 començarem la següent, si els sembla. Gràcies.
Oh, si es fa familiar ja has posat amb això. Quan parleu un de l'altre, us posareu aquí. Ell es posa aquí a l'altre. Poseu-vos aquí, no?
Eugeni, ens hem d'esperar.